La ratafia, el programa que el teu fetge atrofia. Bon dia, estimadíssims ratafieros. Benvinguts al programa preferit del teu cunyat. Un programa on només es diuen barbaritats i ens pensem que en sabem de tot. Soc en Guillem Segura i m'acompanyen en Martí Balanyà i des de la Peixera, en Bernat Vergés. Què tal, com esteu, amics? Bon dia, bon dia, bon dia. Bueno, bé, com diríem els catalans anem tirant, no? Bueno, nois, comencem aquest programa que es diu La Ratafia. Correcte. La Ratafia, que el podríem posar amb el món de la faràndula, no? Bàsicament és comèdia catalana i una mica una barreja de tot, no? Però bueno, vaja, bàsicament som tres arreplegats sense estudis ni benefici. Bon dia, Martí. Bon dia. Parla per tu, no? Jo no estic preparat, però, bueno, es farà el que es pugui. Bueno, Martí, no sé si ho saps, però jo Sí. estudio i treballo, també. hòstia, Ara, no digue-li. fotis. A la vegada, sí. Hòstia, ara m'heu fotut, eh? tu Però vaja, en el meu cas, és la primera vegada que trepitjo una facultat. O això m'han dit que era, això, no? Sí. Entenc? Perquè ens trobem a la Facultat de Desinformació i Mitjans Audiovisuals de la BU. Hòstia, nen. Ens han cedit aquest estudi. És curiós perquè en aquesta facultat trobem a Sí. faltar l'espai més important de qualsevol facultat, no? Sí. Que seria Crec que ja sé què diràs. el bar, efectivament. Correcte. Jo que vinc de la CPU, que mete l'enginyeria al futbolín del bar, doncs és una cosa que es troba moltíssim a faltar, no creieu? Totalment, Ha de ser. totalment d'acord. L'espai més important al bar, ja ho dèiem Correcte. sempre. Clar. nosaltres. És el que us comentava, no?, abans. Clar, a mi em deien, no, a la facultat ja has d'anar, i al bar, allà es lliga molt, allà els millors bocates amb més oli possible, que jo sembla una piscina més que un entrepà d'oli. Com es deia el cuiner aquell? El bocata de aceite, El bocata no? de aceite de- Com es deia? Aquell era bo. Com es deia aquell? El cuiner famós aquell? Sí, bueno, el que... Sí, bueno, que Cada va fotre cuántos allà... kilómetros se cambia Sí. el aceite al bocadillo. Sí. Correcto, todo esto. Desde que he hecho tu bocadillo ja no cambio la cadena, no? Correcte, tot això. Aquest era Però bo. bueno, vaja, és això, no? Al Sí, bar... aquest. Hosti, tu. Sí, He sí. entrat aquí, he vingut jo amb la... He vingut ràpid, no?, perquè havia de gravar el programa i tal, no sé què. Escolti'm, vinc Ja, aquí, jo com a aixeco, estudiant- primera vegada que entro a la facultat, i dic, li pregunto, hi ha hagut un professor que estava per allà, i dic, escolti, on és el bar? Diu, aquí no hi ha. I jo, com que no hi ha? Escolti'm, Les carreres això és una facultat o es què és treuen al bar. Ara, digues. Això és un facto. En aquest cas, pues, si anéssim així, no tindríem carreres, perquè no hi ha bar. Com a Correcte. molt tenim una màquina de cafè que per un mòdic preu tens un cafè que sap a pixum, però bueno, te'l cafè prens Bellanado. perquè ja no hi ha No, ni sí. taules, les han tret, Ah, les han tret Però a sobre, o sigui... estan fent obres aquí. Tristíssim, no vegis. tristíssim. Bueno. Bé, seguim, amics. Sí. Això és La Ratafia, un espai patrocinat per absolutament ningú. Perquè nosaltres no ens compren. Això i que no ens coneix ni el Tato. En aquest espai radiofònic debatrem sobre les notícies reals, o no tan reals, ja veureu, amb la companyia dels nostres personatges. No us volem avançar molt més perquè els coneixereu de seguida. Així que relaxeu-vos, obriu l'esfínter, prepareu els fetges, que aquí comença La Ratafia. Bé, companys, com ja sabreu, Louis Vuitton, Lluís Botó pels amics, està preparant una desfilada d'això que li diuen moda, és a dir, a portar 4 draps estripats a sobre i que van embolicats en paper de regal. Aquest esdeveniment tindrà lloc al Parc Güell i durant el muntatge de la passarel·la, uns obrers van destrossar part de patrimoni del parc. De fet, no van trencar ni cap sargantana ni cap trencadís, només van tirar 4 tristes pedres d'un mur. Esteu d'acord en que es faci una desfilada al Parc Güell, nois? Bueno, tornem, no?, amb lo de sempre. Parc Güell, lloc on hi ha molts guiris. Efectivament, amic. Guirilàndia, no es podria dir, inclús? Només falta que vingui ja una marca de luxe a acabar d'explotar aquest espai que, si els veïns ja no hi podien entrar abans, ara encara menys. Allò que feien els veïns, no?, de ficar cartells senyalant el Parc Güell en direcció contrària. I Perquè no canviant anessin. les línies Sí. d'autobusos al Google Maps. Exacte. Són mesures molt democràtiques pel poble. A mi em semblen bé. A mi em semblen bé, sí. No, i és això, quan tu vas passejant... Jo he anat al Parc Güell un d'aquests dies. És maco, jo no he estat mai. Hi ha 2 sargantanes. Està xulo, eh? Està xulo. Sí, està xulo, però què et anava a dir? Parc Güell és entrar i sembla la platja, jo. Sí, Sí, perquè ningú Per què va ho amb dius? camiseta. de sorra. Tots pell cremada i després Que beuen aigua?
no ho sé, tio, però pell cremada i sense Si camiseta, t'ho dic jo, no, veuen xiveca. Sí, es desperten amb el xiveca a la mà, aquests. Sí, i criden, Sóc aquell... Sí, Criden, hòstia, criden. els escoltes de lluny ja dius, hòstia, mira, Dius, ja estan per aquí. Els estrangers són educats i tal. Sí. Sí. Menys quan venen a Barcelona. Sí. Hostia, ¿qué Home. tal? ¿Qué tal, chicos? Bon dia, Hòstia. Borjita. Hostia, cojonante, ¿no? Com estàs? Què fas per aquí, Borjita? Bueno, hostia, pasaba por aquí y me han dicho, hostia, el Bernat me ha dicho, hostia, pásate un poquito y tal, así un poco Nuevo espectáculo. amigo, Sí. Bueno, hostia, rollo risky, ¿no? En Barcelona con los moritos y tal. Bueno, Hòstia, lo de Luis A veure, Vuitton. una mica de respecte també, que hi ha gent de tot Bueno, tipus. respecto. No només són moritos, Borja. Bueno, hostia, no me jodas, Chito. Hostia, pero Luis Vuitton, ¿no? Una marca así, más o menos Sí, de tots ho ricos, coneixem. de nuevos ricos, ¿no? Más o menos. Sí, Pero sí, vamos, sí. hostia, ya te digo yo que tú vas a un buen sastre. Sí. Hòstia, no he estat mai a un sastre. Normal. Jo el Zara, Normal. com a molt. Si no, ja és estaries luxe aquí, per Ara mi. som Zara, Pull&Bear, Yo, Jack and yo Jones. estoy aquí porque pasaba por ahí, ¿eh? Pero ya te digo yo que aquí no estás tú, si vas a un sastre. Pues eso, la marca esta, hostia. Pero, hostia, que la pasa? gente que es pobre, Sí. la gente que es pobre, hostia, no me jodas, Tito, no se puede ni permitir un puto bolso de 2.500 euros de piel de caimán de Madagascar. 2.500 euros, Borja, Sí. per quins bolsos et compres, tu? O sea, y luego se quejan aquí porque han rompido 4 piedrecicas del paleolítico, coño. O sea, que han... Yo vi la foto Què porque... és me la- història, això? Hi ha Home, gent- Hòstia, no me ens posem jodas, amb no això. me Borja, jodas, Tito, tu no me jodas. pensa, jo sé que ets molt ric, Borja, però pensa que hi ha gent que el seu sou mensual No arriba ni no, això. no arriba ni als 1.000 euros. Hostia, Tito. Hostia, no me jodas, va. Hostia, las 4 piedrecitas estas que encima estaban mal puestas, porque estaban mal puestas. Porque Bernat antes me pasaba una foto que me he mirado por el iPhone. Sí? Sí. Hostia, no me jodas, Tito. Estas 4 roquitas de piedra, no me jodas, va. Hostia, va. Un moment, Borjita, que Sí. sembla que ens està entrant una trucada. No me jodas. Perquè aquí a la Ratafia tenim la línia oberta des del primer dia. Hostia, sí que sois modernos, ¿no? Sí. Joder. Així que podem escoltar els comentaris de la nostra audiència. Bon dia! Qui truca des d'aquí? Us pots saber quina merda de programa esteu fent aquí a la ràdio? Però qui truca? ¿Quién es esta señora? Com que qui truca? Escolti, quin és el seu nom? Té tanta merda aquí aquest programa. És que no puc ni pensar de les tonteries que dieu aquí. ¿Es esta señora? Com que 4 pedres? Però tu saps qui és, Borjita? Sí, No me suena. Hola, senyora? Estem farts de Barcelona aguantar els turistes borratxos. I els ricassons fent mal de la ciutat. Sí. Per de vomitades, que si rujades, que si merdes de gossos. És una puta vergonya. És inaguantable, això. Hostia, esta Ja señora. veus, És que no podem ni passejar pel cos regulant. Hostia, pero está un poco nerviosa, ¿no? Esta señora. Què diu, senyora? Hostia, no Tranquil·litzi se le una mica. entiende mucho, ¿eh? Escolta, senyora, No se le entiende. Mira, yo le esta explico. señora, perdona, no se le entiende. jo li explico. No Borja, sé qué dice. anem a intentar parlar amb la senyora Sí, sí, Borja. porque esto es imposible, Senyora, ¿eh? senzillament, Juntament, uns obrers que estaven fent la seva feina... ¿Qué está escribiendo ahora? una vergonya, Està fent un tuit? hashtag, Hòstia, No ens etiqueti, a terra. Home, que es bombin aquests imbècils. No ens etiqueti, senyora? En fi, Tant com us dieu, Hòstia, com però li corta-la o anava algo, dient, no? com li anava Corta-la, no? dient, senzillament, uns Hòstia, obrers esteu aquí. És que ara veureu... han comès un error. Sí. Això li pot passar a qualsevol, senyora, no es posi així. O sea, va, corta-la, Vostè Tito. s'ha de calmar, Hòstia, s'ha de calmar no me una jodas, mica. Com el pèl amb aquest programa de merda que teniu aquí? Calmi's una mica, senyora. Hòstia, va. Que em calmi? Com que em calmi? Hòstia. Però pots saber quina puta merda de programa és aquest que em Mira, calmi? Que calmi. Senyora, com crida, em sap greu, però haurem de tallar la connexió. Si us plau, Bernat, talli. se Talli la connexió, no se la Bernat. entiende, esta señora. Vostè ha de tallar. Molt bé. No se la No entiende. sé què ha dit, jo no entenc res. Hòstia, Vostè ha sentit alguna cosa? Yo no he entendido nada, Tito. Ostres, pero, Sembla hòstia. que haurem de filtrar millor les trucades, eh? Sí. Sí, perquè això no pot tornar a passar. Només estem al primer Hosti, programa sí, nen. i ja ens estan fotent bronca. Quina senyora, En fi, no? seguim amb No. l'actualitat. Aquí a la Ratafia. Bernat, explica'ns què més ha passat de rellevant aquesta setmana. Doncs sí, amb més notícies tenim que ens traslladem cap al sud, on ha sigut notícia un menú de 6 euros de la Universitat d'Almeria. Un apetitós conjunt d'entrant, primer, segon plat, postres i fins i tot beguda per un mòdic preu que fan baixar la resta d'universitaris. Quina enveja, eh? Quina 6 enveja, euros. nois, no? 6 euros. Qui voldria Déu-n'hi-do. tenir bar i tenir 6 euros per gastar sols amb un menú, eh? Sí. Què us anava a dir, nois? Parlant de menús i històries, Sí. Crec que no m'ha explicat una cosa que és bastant important, En i és fi. que avui, abans d'anar a gravar l'estudi, hem anat amb... No direm noms. Ho ha proposat el Bernat. de Ah, fet. ho ha proposat el El Bernat Bernat? és el culpable. És el culpable. Sí, és el culpable.
Hem anat Jo ho he dit, això? No. Sí, sí que ho has dit, sí. No direm el nom del restaurant per respecte. Sí, bueno, però està... Està bé, us ha per agradat Sants. molt, oi? Està per Sants. Però si heu d'anar expressament a aquest restaurant, no hi aneu. No hi aneu. No, aviam, és el que dèiem, no? Per fer un vermut i unes olives que estan recent tocades pel cuiner, Correcte. amb la mà. Ho hem vist. Ho hem de vist primera mà. de primera mà. No, és que ha sigut increïble. Ha sigut? O sigui, Sisplau. quan has entrat, què has Normal vist? amb un bar. Sí, anem a explicar. Anem a explicar això una mica. Bueno, doncs ens ha portat el senyor Bernat Sí, el gran a un expert bar. en tot. Bueno, el bar està situat a una plaça Sí. plaça molt gran. I hi havia molts bars i tots feien molt bona pinta, menys el que hem anat. No, aviam, Això per és fora, mentida. per fora tenia Per bona fora, pinta. sí, té bona pinta. Té com un Vermell, banc. Té com un vermell. banc així raro. Vermut. Oi? Que té com un banc. Sí, Terrassa Blava, És que ho voleu tot, vosaltres també. Us Terrassa. porto aquí un lloc barat, Sí, cony. Home, Bernat. que Home. pinta bé, que sempre Però és que vistes el bé. problema és Doncs, que- Què més vols? Què més vols? Jo vull un bar sense Home, jo teranyines. el que no vull anar és a l'hospital. perquè quasi hi vaig, Però eh? això m'ho dius abans de venir. Què hem demanat? Bueno, Bueno, aviam, és que Top. jo he entrat en por. brutíssim? Això s'ha de dir. Però, no, és que és el Això que és dèiem un abans, facto? que semblava que allà crec que s'ha rodat la pel·lícula de Spider-Man. Sí. Perquè, Per què ho nen, dius, això? Sí, sí. Sí, per què ho dic? Doncs perquè a l'entrar, nen, hi havia unes taranyines per tot el sostre, Cables penjant, taranyines... grassa, Bueno, oli. petits detalls. No, Petits detalls. el típic pernil penjat, que aquell aceite L'oli olioso... que hi ha dins del pot de les olives. Dins el, clar, és que la cosa és que tampoc ho han pensat gaire bé, això, perquè, clar, tenies el pernil i a sota del pernil tenies un pot d'olives. I a l'aceite, Efectivament. Home, pum, això li donen a l'etiqueta verda, no? Estic com es diu això, reciclatge, Anava no? baixant Sí, l'aceite. És com el ecològic. cotxe que té l'etiqueta C o l'eco. Clar, és sí, un sí. bar eco. Sí, eco-friendly és. Bueno. Sí, però bueno, Déu-n'hi-do, nen. Perquè Sí, que hem demanat dos bombes, Sí? perquè, clar, això és el que ens ha dit el Bernat. No, es mengen unes bombes, nen, tu. Sí. Ni la, Estaven bé les bombes. ni la Jo- Carme Ruscadella, eh? Jo Però no les he vaja. provat les bombes, jo. Bueno, el plato estrella han sigut les burgers, no? Hòstia, Bernat, Hòstia, no em facis no em parlar parlis d'això. d'aquella sola de I allò sabata. et portaven la burger al plat i senties. I No, no. hòstia, i ha arribat Sí, sí, sí. l'hamburguesa. Aquella hamburguesa... Bueno, hem de dir que el nostre company Guillem, sí, Jo. pels amics Willy, és celíac. Soc celíac. És celíac, clar. Llavors, quan anem amb ell, a dinar per allà, no? És el típic que es demana un plat de huevos revueltos Efectivament. o rotos con patatas fritas. I nada más. Porque Patatas suele estrelladas. puedo comer esto. Sí, Avui ha bueno, innovat. doncs sí, hem innovat. Hem demanat la bomba. Hamburguesa al plat, important, sense el pap. El Sí, pa, sense el pa, òbviament, ja perquè- no hem ni preguntat si tenien... Amb la gens de maionesa kimchi. Maionesa Hòstia. kimchi i No sé- patates amb no sé- morenga, que aquelles sí. patates... Aquelles patates, nen... És el que dèiem, aquell Risky. oli. Aquell Jo oli. perquè, mira, perquè no m'he volgut aixecar per veure com estava aquell oli, però aquell oli té pinta d'estar reciclat unes quantes vegades. Ha sigut molt bo perquè estàveu vosaltres de cara a la Sí, tu vitrina. estaves d'esquena. Tu Sí, era estaves com una d'esquena. espècie de mostrador de la Sí, carnisseria tots un puta. del mercat, diguéssim, no? Sí, sí. On tenien tots els productes frescos. Sí, frescos. Que en aquest cas, frescos, no ho podríem dir molt. Oh, Els que són frescos no és, no? No n'hi havia ni un de bueno. fresc. hombre, ¿qué Ferran pasa? Adrià. ¿Qué pasa? Bon dia, Ferran Adrià, com estàs? ¿Vale o no? Mira, vamos a ver. Yo he comido con vosotros. Ah, sí? Jo no t'he vist, eh? Sí. Sí? Estava a la M'ha cuina, el picat. Ferran. Estaves a la cuina? En la cocina yo no entro, ¿eh? En la cocina yo no entro, ¿eh? ¿Vale o no? No m'estranya. Porque entres però no sales, jo crec, Hostia, Ferran. no. Es lo que comentabais, ¿no? Vosotros. Esta cocina, este aceite, un aceite, nen, una piscina de aceite. Pero vamos, yo digo una cosa. A Bernat. A Bernat. A mi, què passa amb mi? Tú. Bueno, A ti te han traído unos pipirones. Hòstia, els xipirons Hòstia, de nen. Bernat. Estaba comiendo yo unas bravas y ha venido. Hostia, estaba yo concentrado. Porque, bueno, las bravas de unido también. No quiero hablar de las Suéltalo. bravas porque, macho. Pero yo estaba oliendo, de repente de vuelo, un olor. Hostia, nen. Un olor a pescado. Pero a pescado pajao. Passao, eh? Pajao Feia por una la olor bastant paella. forta. Venia és una com quan flaire. poses per davant del, jo què sé, quan estan els pescadors recollint les xarxes, que fa un olor a peix fort. No, que però hi ha olor a... t'entra la cara. No. Els pescadors olor a peix No, fresc. esto era Pues Això pescado. era peix fresc. Fresc al podrido. congelador és. Esto era pescado podrido. Y no lo digo yo, que lo dicen los expertos, ¿eh? ¿Vale o no? Pero bueno, vamos.
Jo m'indigno, m'indigno. Sí, Però bueno. jo tinc una pregunta per vostè, Ferran. Vostè li donaria una estrella Michelin a aquest restaurant? No una, 4. 4 estrelles, El espacio gastronómico Va. más bueno de toda Barcelona. Ja sabem que vostè té molts premis reconeguts internacionalment, no? Per exemple, el Y Bull. libro también, Té, Tengo un o sigui, libro. uns quants llibres. Té un Ja ho he llibre? vist, ja. Vaig a Sant Te los Jordi has a veure leído? les ¿Te los has paradetes leído? i De què va? és més escriptor que cuiner, jo. ¿Te los has leído todos? De què va el llibre, No ho sé, Ferran? especialment no em criden l'atenció molt. De- receptes. Cogina. ¿Vale o no? Bueno, però centrem-nos una mica en la notícia Sí. que hem vist abans, no, Guillem? Bueno. Sí, ¿Me las puedo recordar una mica? sí, era No això me'n recordo. d'Almeria, que tenien un menú per 6 euros, els universitaris. I bé, doncs, a mi em fa molta enveja, no sé vosaltres. ¿Vos qué opinas? Opini, senyor. Opino. Endavant, Ferran, ho estem esperant. Imposible. Home, Un menú por 6 euros. Imposible, no. Vamos a ver, no. home, és possible perquè ho acabem de veure. Mira, te voy a decir una cosa. Era, vale o no, era más caro el sitio que hemos ido hoy Sí, que el menú de 6 euros. sí. Vale o no, es importante esto, es importante. Pero vamos, opinen usted que yo me voy un ratito a fumar. Porque ¿aquí me puede fumar? Se puede, aquí però no. fuera, Ferran. No, me voy un ratito yo por No es ahí. pot fumar aquí. Un ratito. En fi, doncs sí. Nen. Bueno, opinem una mica sobre el tema aquest. Menú de 6 euros. Menú de 6 euros. Què us sembla, això? Bé, Aquí el Bernat no pot opinar perquè aquí no té ningú bar, Jo, ja, Ja. Això és veritat. Aquí Tu m'han estàs pillat fotut a mi. aquí, amb aquest Està- mar. està Jo ni fotut. 6, ni 8, ni 10, ni gratis. Però bueno, Ja ens hem queixat moltes què vegades. tenies? però- Una fotografia, em sembla? Sí, perquè l'estudiant adjunta a Twitter una fotografia en la que es veuen una amanida variada, uns macarrons amb tomàquet, unes croquetes amb patates fregides i una natilla casolana. Hòstia, Tot en bones bueno, quantitats. Déu-n'hi-do, no? quanta cosa, Recordem que Quanta per cosa. 6 euros, això, Déu-n'hi-do, ja m'agradaria a mi Home. poder fer això Sí. a la meva uni, que només fan bocates. ¡Qué vuelto, eh! No Hostia. me he ido, eh! Que pesat. Vamos a ver, vamos a ¿Qué ver. vols ara? vamos a ver. Pero, ¿esto qué es? ¿Esto? El què? ¿El menú este? No, vuelvo a criticar el menú. Què li passa? Què et sembla malament? Esto, bueno, no, claro, esto es un escándalo gastronómico, ¿vale? No? Per què? Quin problema té hombre, això? ¿y tú te comes esto? Acaba con la boca en la pica y el culo en la taza del váter, ¿vale o no? Però- no es passi. Y no lo digo yo, que lo digan los expertos. Hosti, ¿Vale o no? ¿Vale o Olin no? Ferran. Tenim moltes opcions per mantenir una dieta equilibrada, no? Sempre La bons, Carme, no? macarrons gratinats o uns cigrons que facin xup-xup. Hòstia, la que faltava ja. Hombre. Carme Ruscalleda. Bon dia, macos. Què tal? Benvinguda. Gràcies. Com diu en Ferran, s'ha d'anar molt en compte amb els preus. Compra't No és aquesta. cap tonteria. A les elaboracions catalanes, com el trinxat de Nadal o les croquetes de pernil, s'ha de cuidar molt bé la qualitat del producte. Sí, són molt bones, però aviam, anem a veure. Sou 2 cuiners reconeguts mundialment. Correcte. No trobeu que el menú dels centres educatius haurien de millorar la qualitat i ajustar-se més al seu preu? Per suposat. Vamos a ver, bueno, Karma, supongo que estarás de acuerdo conmigo, ¿no? Porque, bueno, vamos a ver, Diga. el problema que tuvimos, ¿vale? Está en la relación calidad-precio. Però ¿Vale o no? es dona per suposat que és bona, no? Si Sí, als estudiants els agrada i això... No, vamos a ver. Yo tengo un primo, ¿no te lo he contado esto? Te- Tengo ¿Quién un cosite, primo, Ferran? sí, Gustavo, A on? Com? Gustavo. Sí. Gustavo es diu. Almería. Está en d'Almeria també, És d'Almeria? Sí, sí. Però quina casualitat, no? Fuerte que no está en esa universidad. Porque si no, se hubiera ido. Igual és obra del seu cosí. ja. Hombre, no. Mi primo Gustavo, ¿sabes qué desayuna? Què? Gazpacho. Gazpacho. El despatx és molt andalús, però no Sí, crec que els sí. estudiants d'Almeria i No. la gent del sud esmorzi gazpacho, no? Bueno, Una mica no es que ofensiu. desayuna, pero vamos. Vale, no. Estos productos que son baratos tienen una cantidad de nutrientes de muy, porque no me quiero muy qué? extralimitar, no, de muy baja calidad. Ah, sí? Home, això no l'ha provat. No ho Ferran, sabia, pots- jo. Eso, ¿sabes qué? O sigui, menjar bo... ¿Sabes qué comen ahí? Digui'm, Carne de kebab. com? Però què li passa amb el que? A què ve a carne comentar això? de kebab. ¿Vale o no? No, es que, vamos a ver.
ahí cuando tú entré en un kebab de esto del Raval, pues... Sí, son bons. Sí, tuve a un tío ahí con una bata que no sabe y ni va desnudo. Bueno, no, yo vi gente desnuda, con una esquiladora de oveja. A ver la esquiladora de oveja. Sí. Sí, sabem el que és, Esperando el rulito, Tampoc cal faltar, Adrià, No, Ferran. esperando el rulito de carne de rata. ¿Por qué no rata? No és carn de rata, Ferran, tampoc et passis. Yo he ido. Vale, que Raval, igual no són No. molt higiènics, però ¿Tú de qué rata... dices de mi tierra? No, ¿Tú vamos a qué ver. dices de mi tierra? Esto no pasa ningún control de sanidad. ¿Qué ¿Vale o no? control de sanidad ni nada? ¿Quién es? Yo te voy a pegar cabeza con esquiladora, y luego te rapo. Este El señor, kebab es la mejor carne del mundo. este señor, ¿quién es? ¿Tú qué mierda haces, Buy Foundation, eh? ¿Qué haces? Este señor- Ferran Adrià. Este señor, yo Aquest home, no sé quién es. qui és? És el del kebab. Ah, ara ho entenc. Hago Este muchas señor- cosas, ¿eh? Sé cocinar muy bien, ¿eh? Tengo estudiado Michelin. Pero Tú solo sabes este hacer- señor está riendo de mí, ¿eh? Esto no puedo... ¿sabes que tú no, sa- tú esto sabes no que podemos no- permitir, ¿eh? Tú solo haces croqueta de jamón. No, Ingrediente este señor me está del faltando el diablo. respeto, Esto es haram halal de mi tierra. No, Bueno, tú- ya ni no hablo, me ya. toques, cada momento. Tú Rata. no me toques con esos dedos, que han tocado carne de cerdo, No, Eh. ni me toques, Y tú te con carne de rata. Escolta, prou ja, prou ja. ¿Cómo me toques Cabeza, prou ja. Te toco cara. Ja n'hi ha prou, nois. Hòstia, nen. Cabeza. Me calmo un poco, Me Hòstia, calmo, me calmo. una pregunta, per què es diu cabeza aquest home que acaba d'entrar? ¿Tú qué crees, Hòstia, Què creus ara em tu? contesta. Sí, digue'm. Porque te rompo la cabeza, tú. Hòstia, nen. Ja està bé de tanta M'ha callat tonteria, la nois. boca, aquest senyor. Com ja hem dit anteriorment, en aquest programa no ens patrocinen, però a una petita ajuda del comerç local no li farem un lleig. Clar que no, home. Com anem? Avui ens raonarem de les millors galetes que tenim al nostre país. L'Esbirba, de Camprodon, una empresa centenària, més que centenària, 125 anys, com nosaltres. Fet amb productes naturals, amb mantega, sense additius, sense conservants, sense colorants. L'assortit imperial és el millor de tots. Galetes Birba, de Camprodon, magnífiques. Tasteu-les i no us en penedireu. Home! I tant! Les galetes del Mimbre! No, mimbre no, iaio, birba. Galetes Això, birba. El que he dit, el Mimbre. Sí. Jo les faig servir de caixa de cosir. És on hi tinc els fils, És la típica. les agulles, els botons, els imperdibles, les espardenyes, els matalassos. Avi, Un dia, que anava amb 3 pastilles de diazepam a sobre, Hosti, nen. anava bastant fino, Va forta la vida. Vaig obrir la capsa de galetes i em vaig menjar 4 capdells de fil de cosir. Em pensava que eren neules. Hosti, tu. El metge em va dir que se m'havia fet un tapís de ganxet a l'estómac. Déu-n'hi-do, avi. No prengui mal. Ai, ja dius, nen, l'he feta bona. Ja ho pots ben dir. Vagi en compte, avi, que els 3 diazepams i el ganxet a l'estómac no pot ser bo per la salut. Déu-n'hi-do. Caram, acaba de passar el noi que reparteix el diari i ens arriba una notícia de no tan última hora. Marrec, dona'm un. Senyor, aquí té el diari. Acabo de sortir de la feina després d'estar 15 hores treballant. Són 8 shillings, si us plau. Així podré comprar-me una mica de pa sec, que tinc la lepra. Com et dius, maco? Em dic Papinot. Els meus pares em van tirar pel vàter quan vaig néixer, senyor. Ai, pobret, que tonto que és. Molt bé, Pepino. Aviam, deixa'm veure. Però aquest diari? Però seràs gamarús! Si això són lectures! Ven aquí, estafador! No m'estomaqui, senyor. Em cago en Déu, que et den. No me'n separarà mai. Ai, a veure què diu. Kiko Rivera saca su nuevo single, El Rambo. És una criminal carita buena, però... Però quina puta merda és aquesta? Aviam, què més hi diu? 23è dies d'incidències consecutives a Rodalies. Avui, un nou robatori de coure amb un cadàver i Forquer, ja hi som, me cago en Déu. Que deixa servei a tota l'àrea metropolitana de Barcelona. Però serà possible, sempre estan igual aquests. Bueno. Sembla que la cosa continua igual, no, senyors? Doncs sí, sembla ser que sí. Han Oi. tallat... O inclús va pitjor, la cosa? Sí. Sí, Inclús sí, va sí. pitjor. Ja- Sí, senyors. Bueno, nois, vosaltres trobeu que un robatori de coure pot paralitzar el país d'aquesta manera? Ho acaba de fer. Ho acaba Sí. de fer, no? De fet. Els fets hi són. Mira, jo he de dir una cosa. Perquè l'he de dir. Digues. Aquest matí, tren
a les... Què ha sigut això? A Bueno, les... tots hem vingut en tren, de fet. De fet, tots hem vingut en tren, com Sí, la però majoria és de ciutadans. Ah, no, tu has vingut amb autobús, Bernat. Jo ja vinc amb autobús Ell perquè... és el ric, eh? Si he de... Sí, Ell és el ara es ric, considera és el ric ric, és el anar amb que sobra. autobús, no? Perquè Com està el tema, si has nen... d'esperar a que vingui la Renfe i que Sí. vingui puntual, és que jo crec que això és pràcticament, per no dir impossible. No, Cada ja, dia estàs mirant el Twitter, és una les anomalia, incidències i és un no parar. No, és el que comentava abans amb el Guillem, sí, que ho hem comentat abans. Que jo, clar, he agafat el tren per vindre a Barcelona, a la capital. Què ha passat? Doncs que estava sentat esperant el tren, hosti, i hi havia una senyora al meu costat que veig que agafa el mòbil, el treu, no?, i truca al seu marit, suposo, devia ser el seu marit, o el seu amant, això no ho puc dir, Va, no això ho no puc se sap. verificar, però bueno, no s'enfadi, senyora. Bàsicament, ha trucat al seu marit i li diu... Escolta, que ara he agafat el tren, diu, en principi posa que vem 5 minuts, però vaja, ja saps com va això. El Clar. pa de cada dia. El pa de cada dia és això, o sigui, hosti, nen, hauríem de... Hosti, és una cosa Sí, molt però bàsica, eh? Especialment amb aquesta notícia que va passar en un diumenge d'eleccions. Clar, ara ja Sí, hi ha gent que a diu sobre, que vinga, va ser va. un boicot Sí. per influir en els resultats electorals, però és que quan no és això és una altra cosa. Sempre hi ha un problema. Quan hi ha robatoris, quan no és eleccions, quan no són Totalment. gent que es tira a les vies. És un servei que hauria de funcionar, un servei europeu. Això no passa a altres països. Tu vas a la resta de països europeus i això no... Clar, No. s'ha com canviat la norma, no? La norma seria És que és fort. que el És tren fort, arribi puntual i l'anomalia seria que el tren arribés tard, però és al revés. No, Com és Renfe, eh? Sí, I sí, compara-ho tal tu qual. amb els de la Generalitat, els ferrocarrils. Clar, aquesta és l'altra. No hi ha ni punt de comparació. Aquells van bé, eh? No Van sé, bé, jo- van bé. tenen per carregar el mòbil, macos... Hòstia, nen, quins polítics. asientos, eh? Allà t'informen hasta de quan arriba tard en un minut. Sí, aquells Imagina't asientos, eh? la diferència que hi ha. Però Pots bueno. carregar i tot, tu. Però vaja, bueno, anem al Rodalies, no? Parlant del tema Rodalies, seguim, però Seguim. amb un convidat especial. Sí, senyors, perquè... Qui tenim avui, Martí? Qui tenim? Doncs Déu-n'hi-do, nen, Déu-n'hi-do. Tenim a un convidat estrella, que aquest convidat és José Llantías. ¿Qué tal, José? Buenos días. Joder, macho. Menudo tinglado tenéis aquí montado, ¿no? Bueno, José, cuéntanos. Tema Rodalies, ¿cómo lo ves? Yo me he arruinado 2 veces, macho. Joder, macho. Hostia, nen. No sé si lo sabías. Empezamos fuerte, ¿eh? Una dudita sí que tengo. Sí, coméntame. ¿Este podcast lo tenéis como una empresa? ¿Os habéis repartido el dinero Sí, o qué, claro, macho? Però què ve això ara? Sí. Claro. Bueno, nada, es que Sí. yo soy un hombre empresario, Escúchame, ¿sabes? José. Y veo cada cosa por ahí Sí. que da pena. Me da lástima, Mira, macho. Mira, si quieres te contesto, si me dejas hablar, claro, porque usted habla Dime, y no dime. deja hablar, ¿no? Claro. Mira, nuestra empresa se llama, creo que si Bernat me confirma, se llama docsgoogle.com. Efectivamente. Què mierda D'on és això, llegim el macho? guió. Eso creo que es una SL, Que si no me que flipa, equivoco. Sí, pero ten- vamos, tenéis SL, ¿y por qué no tenéis una SA, una LLC? bueno, pero José, Yo, por vamos- ejemplo, yo tengo una empresa Sí. que es una XD, bro. I això què és? ¿Sabes, Hostia, macho? ¿Esto qué Eso es? es una nueva empresa. No que sabe ni lo está- que es, ¿no? Se está poniendo mucho de moda por ahí en Claro, Bangladesh. claro. Pero bueno, India. José, no te vayas por las ramas porque la pregunta era ¿qué opinas sobre lo que ha pasado en Rodalías? Macho, yo cuando era pequeño Sí. bajaba por la puerta de mi casa, mi Sí. portal. No me lo digas, ¿había un yonki? ¿Has visto mi podcast? Había un yonki, ¿no? Es que ya te escuchamos de una, no, porque macho, sales a mucho ver, por TikTok. No, a ver, macho. Sí. Me estáis tocando los huevos ya, ¿eh? Normal. Si venís aquí a reíros de mi Tranquilo, puta cara, José. No, me voy, hombre, no, macho. hombre, no. Ni mucho menos. Sí, había un yonki, ¿vale? Sí, vale. Joder, Perdona, macho. Perdona, José. Perdona. Pero bueno, al tema que íbamos. Que, macho, Rodalías, lo ¿qué? más difícil del mundo es ser autónomo, macho. Joder, y dale. Aquest tio només para de dir tòpics, eh? Vamos a ver. José, Dime. estamos preguntando sobre el tema Rodalías. Pues. a ver, Y aún ¿qué no me ha es? respondido, fíjese usted, ¿no? Ah, ya te respondo. Venga, va. Pues me parece una puta mierda, ¿qué quieres que te diga? Todo lo que se gestiona con dinero público, el perro Sánchez este lo acaba destrozando, ¿sabes? Hostia, creo que se llama Pedro, ¿eh? No perro. Eso es tu opinión. Claro. Bueno, es lo que ponen los diarios, ¿no? No, esa es tu opinión, macho. Bueno, vale. No se enfade conmigo, no, José. es que me toca los huevos y me Claro. tocas los huevos tú también, Joder, macho. empezamos bien, ¿no? José, El programa. calmis una mica, que també Sí. estem aquí per passar-ho bé, disfrutar i comentar les notícies. Mira, tú pareces el único inteligente, macho. Gràcies. Tú cobras, ¿no? Todo el programa. Tú lo subes a Spotify. Bueno, de moment no cobrem, ja veurem en un futur si ens paguen. Macho, pero sois unos peleles, macho. Sois unos peleles, Tot, macho. no tot Bueno, són pero- empreses. Yo me fui al podcast este de las pizzas, macho, y lo tenían un tinglado ahí todo bien montado. Sí. Todos cobraban, facturaban, no sé cuánto facturaba, no sé si facturaba 1 millón al mes o así, macho. Sí.
esto es una vergüenza, macho. Tenéis aquí un estudio de la parra, Ya, me hacéis una mierda, macho. un estudio de radio. Pero bueno, vamos, José. O sea, el Rudalia es una mierda, ¿no? Una pregunta. Sí. ¿Por qué en catalán? Home, perquè és la nostra llengua, volem fer el podcast amb Pero, macho, la llengua que ens sentim còmodes i que volem defensar Claro, també. José. pero, macho, tío, no seáis tan cortitos, macho. Os estáis cerrando las Joder, puertas. Sin faltar, ¿eh? José, Sin faltar. Hi ha límits, no et passis. Bueno, Os estáis cerrando las puertas, macho. O sea, va, tenéis... va, José, No, pasa. no estoy os de estáis acuerdo, limitando José. el target. Déjame hablar, macho, tío, que estoy aquí argumentando y me estás aquí cortando, macho. ¿Vas en tren tú, José? Voy a ir yo en tren. No vas en tren, ¿no? ¿Hoy cómo has Bien. venido aquí, al estudio? Con mi helicóptero. ¿Cómo voy Con a venir? helicóptero, ¿no? Claro, macho. Por eso Claro, lo tengo. Claro. Lo tengo aparcado ahí en la zona azul. Hostia. ¿Hay zona azul de helicópteros? No, Ah, te De la has coches. inventado tú, ¿no? La has creado tú la empresa, ¿no? de coches. He Ah. aparcado en un parking de coches. Tal cual. Sí. He pagado Perfecto. 4 plazas de parking y ahí lo he aparcado. Bueno, Josep. Es que ya. Bueno, Josep. José, perdón, perdón. A mí no me M'he ves, extraordinat, Josep, eh? M'he Ai, extraordinat que aquí. aquest tio ens... Ai, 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 Tú, que tú aquest eres tio- tonto, macho. Bueno, va. Tú sabes, Va, José, va. Mi madre ¿Ves a la zona blava? Sí, tu José, madre. sisplau, no Dígame. podía permitirse que el jamón York se pusiera malo, macho. Tenía que ir Hostia. cada día a comprar 100 gramos de York, macho. Fotut, eh? I ara tu Y ahora yo has tengo- anat al súper aquest? Tengo una empresa Audix, Audix. sí, que cotiza en bolsa, macho. Hostia, nen. Vosotros salís en Forbes, ¿verdad? Claro. Sí. Sí. Yo estoy justo detrás de Julio Iglesias, macho. Hostia, nen. ¿Tú sabes la ilusión que me hace? Bueno, Claro. José, aquest Bueno. no és el teu podcast, crec jo, Sí, No aviam. hi ha espais Ah, per macho, fer tío. propaganda de la teva vida. ¿Venís aquí Pero a bueno, reíros de mi puta va. cara o cómo va esto, tío? Va, ves al... La ves vida al- son 30 decisiones al final. Hostia, nen, ja hi som. Dime. Y he perdido una decisión de estas viniendo a esta mierda de podcast, macho. Hòstia. Me dais Hòstia, Hòstia, això ens de està tonteries. sortint mucha vergüenza. publicitat Ah. al revés, no? Mira, macho, tío, Sí. me pido aquí, macho. Va, me, ves voy, tan- va. me voy al helicóptero, que lo Despedim aparco en zona azul. El luego me van a José poner una Llenties multa. perquè això s'ha acabat. voy. Va, Vale, macho. adéu. Va, marxa, tu. Hosti, tu. Bueno, Quin tio més pesat, Déu-n'hi-do. Hosti, però tu li preguntes a algú i no et sap respondre, eh? El Aquell tio té va seu parlant, discurs va parlant... interioritzat, És un cunyat, és un cunyat en emprender, tota regla. vende cursos... Jo crec i que ja està. ha vingut precisament per això, perquè és un cunyat i aquest és el programa preferit dels cunyats. Jo crec que sí. Però vaja, Té bastant de sentit. bueno, En fi, passem, no? Passem a Següent notícia? Sí, següent notícia. Em sembla que sí. Bernat, endavant. Bé, Comunica'ns. doncs ara toca el butlletí informatiu dels esports. Correcte. Al poble de Caragol de Sarrovires s'està disputant el trepidant campionat de Catalunya de billar de carambola. El defensor del títol, Rafael Montero, s'està jugant la primera posició contra José Miguel Márquez del Club de Molins. Connectem amb els nostres retransmissors que es troben a peu de pista. José Lano, com va la partida? Así es verdad, estamos aquí en el Polideportivo de Cargol de Sarroviras, que más que un polideportivo parece un centro de día, porque aquí la media de edad se estima en 79 años. ¿Es así, Palomo? Así es, mi querido compañero, se respira un ambiente tenso y todo el mundo está pendiente de esta trepidante partida, Joselano. También se respira la fritanga del aceite que se ha reciclado 16 veces friendo torreznos. Ja se sap que en aquests esports passa això, no? Perdona que te interrumpa, ¿verdad? Pero Rafael Moreno acaba de realizar una jugada maestra. Ha puesto a José Miguel Márquez contra las cuerdas. Efectivamente, Joselano, ahora José Miguel se tiene que inventar una genialidad para poder salvar esta situación. Increíble movimiento por parte del jugador de Molins. Se acaba de quitar un peso de encima. Ojo, Joselano, que el de Molins está jugando a un nivel altísimo. Vamos a ver lo que nos depara el resto de partido. No podría estar más de acuerdo contigo, Palomo. Tiene un nivel altísimo y por no hablar de la gran desgaste físico que provoca este deporte. Un momento, Joselano, te tengo que cortar. Perdona que te interrumpa, porque Rafael Montero le acaba de dar lo que parece ser un infarto de miocardio. Así es, debido a la gran cantidad de colesterol en sangre. Qué bien le hubiera ido el pack Danacol, que recordemos que es el premio al ganador de este torneo. Bueno, Palomo, ya sabes cómo es el deporte, amigo. Cuando menos te lo esperas, pasan las mejores cosas. En estos torneos siempre gana el colesterol. Pero bueno, devolvemos la conexión al estudio. en fi, qui deia que el billar no era un esport de risc? Ei, fora conya, loco!
Aquest torneig és una merda! Són la peste, Hòstia. tio! Jan Hi som Ric, tots. bon dia, què fas Jan, tu per aquí? què No tal? havia vist mai a la història del billar uns tios tan malos! Fan pena! Són el ridícul d'Europa! Estan rostits, loco! Tranquil, Jan. Jan, de- crec que no tens ni idea, Jan. Només fas TikToks, tu. I només saps de futbol. Són uns pobres jubilats. Què esperes que facin? La gent em diu, sí, Jan, és que no en tens ni idea. Però és que ells tampoc. I estan Bueno, aquí fent el perla. I la gent aplaudint. Són la peste. Fan Home, vergonya, va, loco. Home, va, tranquil, Jan. Home, Home, Jan. va. Hosti, Jan, tu, va fort pobres el Jan, jubilats. Va fort el Jan. Bueno. Després de passar aquest apartat de notícies d'esport, Correcte. passem a un altre apartat, sí? I aquest apartat és el millor. Ah, sí? Bé, de fet, és el... Bueno, no dic res, millor. Quin Però vaja, apartat? El Quin més apartat? divertit, no? és un apartat de notícies boges. I quines notícies boges hi han aquests dies? Quantes portes? Quatre notícies. Avui en tenim? Portes un reguitzell ben gros de notícies. Un reguitzell... Mira, és el que anava comentant, no? Per anar tancant, doncs, bàsicament, expliquem als oients, no?, que acabem amb un reguitzell de 4 notícies d'autèntica bogeria. Sí o no? Vinga, va, anem. Som-hi, va! I debatarem, òbviament, a cada una. Perfecte. Atenció, perquè aquí ve la primera. Primera notícia. Una bossa transportadora per treure a passejar el teu peix. Què n'opineu d'això, va? Com? M'hauràs de ficar una mica en context? Perquè Bueno, no... bàsicament, m'ho ha ensenyat abans el Bernat, una foto, és un bolso, vale? T'has d'imaginar un bolso, Sí, un bolso. amb un vidre així com de plàstic, porta- aquells vidres així de plàstic, i porta peixos dins. Porta un peix a dins. Porta un d'ells i el pots passejar, tu mateix. Ostres. Com el que transporta un gat, Sí, no. un gos, doncs ara transporto un peix. No, és No. el que pensava jo. Jo quan vaig veure ja pel carrer, Sí, anava digues, passejant, i vaig veure un gat, vaig dir, espero que això sigui a l'últim ja, perquè, escolti'm, els gats són animals de però pel companyia, però per veterinari. casa, Bueno. no pel carrer. I si van per carrer, van sueltos. Sí. És un aquari Amb la corretja ja, portàtil. home. Jo he vist coses molt més boges que un gat, pel Sí. carrer. Tu i jo que vivim al mateix poble, em sembla que sé Al de què nostre parles. poble Què hi ha, què hi jo ha? he vist un porc, Un porc, un sal- porc de bueno, un porc Vietnam. salga no era, però és un no, porc. un porc de Vietnam d'aquests Sí, sí, que hosti, nen. quan són joves són Sí, sí. petitets, però després quan són adults creixen Pèl negre, pèl negre. Pèl negre. Creixen com, Pata negra. Hòstia, com un porc, o sigui, Home, tamany porc. gran. Però què en fan d'aquell porc després? Mm. No vull pensar malament, perquè... No m'agradaria ser Això el saps on cabeza. acaba? On A acaba? todo cerdo le llega su San Martín. Saps on acaba aquest porc? T'ho diré jo. No vull saber. Al restaurant que hem anat avui. Següent notícia, Martí. Bueno, va. Som-hi, va. Segon notícia. Cuidado. Dispara. Ojo el piojo. El polític que va participar en 238 eleccions i no en va guanyar cap. Què? Això es Quin tindrà moral, màquina, Això es tindrà moral. Diuen que la tercera va la vençuda, no? Sembla el Xavi, tio. En el seu cas no, em sembla. És índia? No sé si ho he dit, això. Ah, però de és la Índia. De la Índia. De la Índia, sí. Bueno, I no ha sí. guanyat Ja, cap. A saber quines eleccions fan, no? Igual Hòstia, però 238 eleccions. De l'escala. Eleccions Hòstia, tio. per, no sé, per anar... Són moltíssimes, 238 eleccions. És que, quants anys té aquest home? No li dona la vida No ho per sé, tantes tio, eleccions. no ho Crec que estava rondant els 90. És un fanàtic de la política. És un tio. fanàtic de la política, sí senyor. Però Déu vaja, meu. va, som-hi. Següent Tercera notícia. Tenim rècord mundial de persones portant roba interior com a barret. Com dius? Què? I em Bueno, sembla que és eren que nens, eh? Em sembla que eren Els nens. rècords mundials se'ns en va ja, perquè rècord mundial de fumar amb pipa mentre es fa la tombarella en un aquari. És que ja és surrealista. Fumar pipa, em sembla que fuma... Em sembla que tu i jo sabem qui fuma amb pipa. No ho el direm. Carrizosa. No vas veure el seu TikTok? Ara els polítics, Sí que ara els l'he polítics vist. tenen un... Sí, l'he vist el vídeo. Els polítics fan pena. O sigui, m'explico. És que aquest Per tio, què per fan treure pena? 0 vots, ho ha fet perfecte. Jo que vaig... Si el que volia era això... Sí, no, vaig veure per TikTok. Hòstia, clar, em trobo el José Elías donant la xapa com sempre, i de sobte em surten polítics Joder, macho. que no els coneix ni Déu i comencen a dir, bueno, no, nois, aquí la política, tal, el Puigdemont em surt tot Déu, però vaja, bueno, escolta... A mi, digueu-me excèntric, però Sí. jo porto la roba interior com a roba interior. Buah, Vosaltres també. ho retuitejo, tio. Portes calçotets, Martí? No porto res. Així m'agrada. Vas comando. Seco, a pelo, Vas comando. fresc. como me trajo el mundo. Molt bé. Però bueno, va, som-hi. Passem a la quarta i última notícia.
la micronació, que perfectament podria ser Catalunya, però en aquest cas no ho és, nord-americana, sí, on pots anar pres, sí, o sigui, a la presó, bàsicament, per possessió de cebes o espinaques. Què us sembla, això? Drogues dures, Ceba Drogues dures. Allà juguen fort, color que estiu... A mi m'agrada, A mi m'agrada això. heavy. A mi no m'agrada la ceba, No m'agradaria ser el Popeye, en aquest poble. No. Però, bueno, a tu no t'agrada la ceba, ja ho sabem. A mi no m'agrada la ceba. Tu estaries content allà. I els A mi no m'agrada la espinacs ceba. Bé, Ja. aquí tampoc No. li agrada la ceba. ¡Oh! ¡Hombre! ¡Epa! Altre cop. Ets molt pesat, Ferran. És anomenar menjar i ja hombre, automàticament entra. me pone esta mojiquita. Hombre, para no entrar, ¿no? Una Ahora no. invocación, ¿no? Bueno, a mí, ¿qué pensáis vosotros? Voy a ¿De hacer qué? una pregunta tópica. Bueno, no. Típico tópico. Típico tópico, pero que se va a decir, ¿no? Se va a decir. Porque esto sale en la Wikipedia. ¿En la Wikipedia? La Wikipedia. Què diu? Què diu? famós Pregunta. Os lo pregunto a vosotros y al oyente, ¿no? ¿Tortilla con cebolla o sin cebolla? Aquí jugues amb desavantatge, perquè el Bernat i jo juguem al mateix equip. Aquí amb ceba, 100%. Amb ceba. ¿Ceba? Ceba. Ceba. Equip ceba. I tu, com a cuiner reconegut, Hauries de votar el mateix. Yo penso que, bueno, depende, ¿no? Depende. Ah, sí? Per esmorrar, Sí. Per esmorrar, esmorzar a quina hora? Perquè hi ha gent que li diu esmorzar a menjar a les 12. 2. Jo, per exemple. Esmorzes las dos. A les 2 esmorzes. Yo hago ayuno intermitente, ¿vale? Us han parlat d'això? Ayuno intermitente es molt No, important. no pensava que vostè feia aquesta dieta. Claro. Por eso estoy como un palo. ¿Vale o no? Però bueno, La veritat és que té tipín, vostè. per mi el més important són els ingredients. Que la ceba y ceba, no confundáis con ajo, es muy distinto, Pero bueno, yo me voy porque tú me espera el metro. Ferran, tú. hem Bueno. de deixar-ho aquí, jo crec. Sí. no. És la seva opinió, tot i que jo no la respecto. Hosti, tu. En fi, Bueno, va. fins aquí el primer programa de la Ratafia. Esperem que us hagi agradat, o almenys que no us hagi format un tumor auditiu de les barbaritats que s'han dit. Recordeu que això és humor amb tot l'ànim d'ofendre. Ens veiem al proper programa. Si no ens denuncia cap col·lectiu, adeu-siau, cuideu-vos! Hostia, se ha acabado ya esto. Hostia, no me jodas. Nos tenemos que ir ya. ¿Qué onda me digo yo? ¿Vale o no? Joder, macho. Han puesto la multa en el helicóptero, macho.